Penseu-me a mi! Jo sóc culpable! Que no em sentiu! Ningú no pensa fer res! Que em penseu a mi! Caterina! Perdona'm! Perdona'm! Sóc culpable! Sóc culpable! Sempre t'he envejat tota la vida! I no sé per què! Sempre has estat tan segura! Ho has tingut tot tan clar! Saps a qui volies i a qui estimaves! En canvi jo no he tingut res de tot això i m'he deixat perdre! Sisplau, Caterina, no em deixis sola! No podria continuar vivint així! Deixa'm! Escolteu-me tots! Jo soc culpable! Jo he ballat amb el dimoni! Jo sola! M'he deixat posseir pel mal! Jo he regalat la meva dignitat! I ja no em queda res! Ni la vergonya! Ni la por! Deixeu-me fer! No li feu cas! Està boja! Deixeu-la! If it be your will that I speak no more, and my voice be still as it was before, I will speak no more. I shall abide until. Avui heu vist aquí és la representació d'uns fets que no podem oblidar. Aquest poble amaga la història d'un seguit de dones que podien haver estat conegudes si les haguessin deixat ser-ho. Si la seva història hagués estat escrita per una mà justa. Fa 300 anys, a Europa, 60.000 dones van tenir aquesta mateixa fi. Només a Catalunya, entre els segles XV i XVII, es van executar 400 dones acusades de practicar bruixeria, i 6 d'elles van perdre la seva vida aquí, a Sant Feliu Sasserra. El responsable de tot plegat no va ser la Inquisició, com marca el tòpic, sinó fonamentalment el poder civil. Homes que van venir amb els mateixos somnis, tots amb els mateixos somnis de trobar una bona dona, polida, callada, amb els malucs ben amples per poder parir una bona canalla, i mans sofertes que seguien... Eulàlia Lafarga, Sara Guals, Na Riera, Marta Carrier, Maria Violeta, Na Fustera, Marta Coll, Ramona Porta, Margaret Ascot, Elionor Reis, Jerònima Muntada, Anna Boirós, Beata de Gallifa, Mary Esther, Marquesa Vila, Alice Parker, Solera, Anne Udeito, Joana Mateu, Mary Parker, Margarida Rosa, Caterina Trenca, Montserrada Fàbregas, Felipa Gallifa, Gabriela Boira, Joana Prat,